L'Ajuntament de Torrent ha organitzat nombrosos esdeveniments per al 9 d'octubre que han adornat d'un ambient festiu la ciutat. I la veritat que ha sigut molt emocionant el tornar a retrobar-nos una altra vegada així a la plaça del poble, als peus de la torre i en tots els col·lectius, entitats que formen poble, que formen Torrent. Després d'uns mesos on van haver d'ajornar-se tots els actes festius i culturals per culpa de les restriccions, la localitat ha celebrat un 9 d'octubre molt especial. S'ha notat només eixir la senyera des de l'Ajuntament fins a la torre, el carinyo, l'ambient que n'hi havia de la ciutadania al voltant d'eixa senyera i després l'acte de colofó del Cercle Catòlic en el seu concert. I teníem moltes ganes de tornar, de retorbar-nos i de tornar a eixir a la ciutat de Torrent. La millora de la situació ha permès que el consistori recuperi esdeveniments com la processó cívica o l'entradeta de moros i cristians perquè torrentins i torrentines celebren el Dia de la Comunitat Valenciana. Hem donat un pas més endavant per a tornar a la normalitat, per a tornar a ser el poble que és, actiu, alegre, molt de dinamisme, molta activitat al carrer, en totes les associacions que fa un poble, i jo crec que sí, que podem dir que ja estem quasi en plena normalitat. La il·lusió i les ganes no han faltat al llarg d'aquests dies on els habitants de Torrent han donat el millor de si per a realitzar la festa del 9 d'octubre.